Des del Poble Nou comença La Sotana. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, Joel Díaz i Manel Vidal, con una pinta horrible, analitzen l'actualitat esportiva amb l'ajuda de Moji, la calva més brillant de Catalunya. Un dato muy importante, ¿no? Tot produït i moderat per l'Andreu Joanola. No us fallaré. I a la màgia dels piuets, yo no hablo. Sergio Cor i Enric Busó. La Sotana, el que diem, va a missa. Bona nit Barcelona, bona nit Catalunya. Són les 10 i 14 minuts de la nit i això és La Sotana, un programa d'esports. És a dir de futbol, és a dir del Barça, és a dir de Messi! Puta Espanya! Ja costarà moltíssim tot això avui, Va, en la lluita que la gent de vell lliurem cada dia contra el feixisme i els imbècils, la branca futbolística aquesta setmana ha sortit victoriosa. Derrota del Madrid, derrota de l'Espanyol i victòria i lideratge del Barça. Abans d'entrar en matèria, permeteu-me que deixi molt clara la postura de La Sotana sobre un tema concret. Volem condemnar enèrgicament la violència que s'està vivint aquests dies als carrers de molts municipis catalans. I quan dic violència em refereixo als 4 ulls buidats, als centenars de ferits i a les desenes de detinguts que s'enfrontaran a l'aleatorietat i a la brutalitat d'un estat policial i judicial que nosaltres, personalment, Joel, ja només ens fa fàstic. No criminalitzeu els joves que porten tants dies mobilitzant-se, s'estan defensant amb l'única arma que tenim, fer-nos forts als carrers. En aquestes mobilitzacions ens hi hem trobat molts sotaneros i sotaneres que se'ns han acostat i ens han demanat el selfie de rigor i ens han recordat el que ja sabem, Magí, que som els millors. Nosaltres hem respost amb la nostra millor cara i amb l'elegància i humilitat habituals. He de dir que ens heu fet sentir molt orgullosos de tenir tants oients que no tenen cap de les moltes pors que sí que tenim nosaltres, gent molt jove de 18, 20, 22 anys, que no té cap problema en fotre's davant de goril·les de 140 quilos i 3/4 de grams de cocaïna a la sang i jugar-se-la pels seus ideals, ja sigui la independència de Catalunya o, Manel, una cosa encara molt més bonica, l'odi a Espanya. Ara. És per tot això que avui ens costarà molt fer el nostre programa, aquell programa d'esports, aquell programa que és a dir de futbol, és a dir del Barça, és a dir de Messi, però l'hem de fer perquè ja ens vam escaquejar la setmana passada amb l'excusa de la revolució. Abans de començar us volem recordar a tots els oients, joves i no tan joves, les paraules del mestre. Sortiu i disfruteu, que si les llegeixes al revés surt puta Espanya. Avui portem moltíssimes coses. Abans, però, rebem com es mereix la nostra convidada d'avui. El Cunilingus, perquè a La Sotana sabem rebre les convidades com es mereixen. Amics del cada vegada menys camp de naps que és el sotanisme, avui tenim l'honor de comptar entre nosaltres amb la presència d'una periodista en majúscules. Una professional de la informació bregada en el també cada vegada menys camp de naps que és el periodisme esportiu a Catalunya. Filla de Parets del Vallès, però del Parets Poble, no d'aquell monstre suburbial que li han construït al voltant. Qui avui ens acompanya és una persona educada, com nosaltres, en la més estricta catalanó i, a més, en el seu cas, adoctrinada amb l'arma més potent que tenim com a país. Els caus, escoltes. Va començar la seva carrera professional a Canal SET, la televisió local de Santa Eulàlia de Ronçana, on segurament va aprendre el noble art de la narració descriptiva explicant a l'audiència esdeveniments com sopars a la fresca, ballades de line dance, concursos de passodobles o aplecs sardanistes amb la mitjana d'edat d'una assemblea de compromissaris al Barça. A partir d'aquí, òbviament, la seva carrera només podia anar cap amunt i així ho va fer passant per Ràdio Nacional, després per Televisió Espanyola, després per la SER, on va dirigir i presentar la graderia i va fer l'inalàmbric del Carrusel Deportivo fins al dia que es va sentir a si mateixa dir per antena el cochecito de la litera en comptes de la camilla mecànica i va pensar que con esto del castellano no me'n surto mucho. Però com saps tot això? Llavors va fitxar per RAC1, on a banda de seguir la informació del dia a dia del Barça, que és més o menys com intentar alimentar-te de plàncton, també fa l'inalàmbric del Barça Juga a RAC1 i col·labora a Islàndia, el programa des del que Albert Tom adorm Catalunya una estona abans de sopar cada dia, amb una secció de cine, una matèria que, dit per ella mateixa, domina i li interessa bastant més que l'esport. Marta Ramon, sigues molt benvinguda a La Sotana. Avui no parlarem de cine perquè no en sabem i no volem fer el ridícul, però sí que parlarem de futbol, que d'això no cal saber-ne per parlar-ne i, a més,
el periodista esportiu ha posat el llindar del ridícul tan alt que ja és pràcticament inassumible. La Sotana, Felicito, que tenga mucha suerte, pero están en segunda. el programa preferit del teu programa preferit. Estic molt impressionada, Va, és que el Joan és guapo, o sigui, és que ha dit detalls de coses. Imagina't que coneix el teu nòvio. Imagina't. Imagina't, per exemple, que la cosa no és per aquí, no? Hi ha hagut aquí una mica de trucades. De filtracions. Hi ha hagut Marta Ramon, trucades. bona nit. Bona nit, Com bona estàs? nit. Molt bé, molt contenta de ser aquí. Molta gent t'ha dit que fas molt bé de venir aquí, no? Sí, molta gent. Molta No, gent és veritat, t'ha això. animat. Estàs cagada i la gent t'ha dit que no vinguessis fins a l'últim minut. No, però no estic cagada, perquè no, perquè us tinc molt estudiats. Cada amiga. moviment, cada... Aleshores ja vinc molt preparada i a punt. Vale. Comencem amb una mica d'informació. No, hagut d'emborratxar. Vale, Joel. Aquesta és la meva part, ara. Vale, Jo faig preguntes, tu respon després. Ja que ha vingut una persona que s'informa i informa, et preguntaré com ha anat el... digues. No. Marta, això del clàssic que s'aplaça el dissabte... Ai, uf. No vols parlar d'això? No, digues, Parlem del digues. Conde de Godó, doncs, eh? No, m'interessa molt més parlar del clàssic. Una gran persona. Sí. Sí, amic meu. Sí, és veritat que va sortir amb tu. El clàssic. El clàssic. Sí, centrem-nos. Ara de cop t'ha passat a interessar molt el clàssic. S'ha plaçat? S'ha plaçat. No, jo no ho sé. S'ha ajornat. S'ha ajornat, sí, s'ha sí. ajornat. No Llavors, jugarà aquest dissabte. No jugarà aquest dissabte al No, Barça-Madrid segur. por culpa de los independentistas. Per culpa de los... Clar, culpa de los evidentment. Vale. evidentment. Llavors, el Barça ha acceptat o no ha d'acceptar el Barça aplaçar aquest partit? Vull dir, si li aplacen... Però això ja no és informació, m'estàs demanant la meva opinió. No, això és informació. O sigui, el Barça podia fer alguna cosa quan la Lliga li aplaça aquest partit o És no que té no és, res a dir? a veure, no és la Lliga. Perdona, No és la Lliga. Això m'agrada, que informis. O sigui, a veure, Aviam. el Barça, el que diu, el comitè de competició, Sí? és nosaltres no volem ajornar el partit. Vale. El que passa és que a mesura que van passant els esdeveniments, hi ha pressions, etc D'aquí, pressions d'aquí, per exemple. del govern central. Vale. No, jo soc Aleshores, periodista, també. Bueno, a veure, el president de la Lliga de Futbol Professional és feixista. Sí. Sí. Bueno, feixista. I en aquest sentit no passa res per dir-ho. Un moment. No passa res per dir-ho. perquè, clar, Però si ell mateix se'n sent orgullós. Sí, no passa res, no Sí, però problema. ara tot això, a què veu? Estem en un moment... Que alguna És cosa deu tenir a veure, context, és també. context. Quan context. feia que no escoltaves ara per aquesta intervenció? Sí. On t'has quedat, exacte? Bueno, va. Marta, segueix, A que veure. això interessa molt al nostre oient. Aleshores, què passa? Digues. Quan els factors porten a que s'hagi d'ajornar, Sí. el Barça i el Madrid, tots dos, creuen que és convenient la data del 18 De desembre. de desembre. Vale. Un cop ja veuen que s'ha d'ajornar, Per tant, els dos equips no tenen ni veu ni vot en si s'ajorna o no s'ajorna. Li ajornen. Fins a un cert punt, sí. O sigui, aquí sí que poso l'asterisc que el Barça hauria pogut enrocar-se més. Poder hagués pogut. O sigui, has dit... T'ha respost i t'ha ensenyat que no es diu aplaçar, sinó ajornar, en una sola resposta. Molt bé, Manel, Tot això- aquesta camisa en parlarem a la teva secció. Això és ràdio. Això és ràdio. No, però la gent ho veu, venia això. aquí amb Era un sac ràdio. de patates. Era ràdio fins que veu Jo la problema gent amb el de- YouTube lligat al perquè no coll. sé Podria què. ser un sac de cafè, això, El Manel. que passa, deixa'm dir que s'entrava en un carrer de molt difícil... O sigui, era difícil. O sigui, tu et pots Un cul de enrocar sac. i anar molt a saco, amb Vale. no, tal i qual, però era difícil, perquè... Llavors, això si jugarà no- el 18 de desembre? La nostra... No ho sabem encara. Ah, no se sap! O sigui, a priori sí, serà el 18, però com que la Lliga de Futbol Professional està donant pel sac, Sí? encara no ho sabem i avui hi ha hagut una reunió a la 1, hi ha hagut una altra reunió a les 7, o a les 8 ja, perquè hi havia versions Per on? contradictòries. Home, per on? Demà una altra vegada s'ajorna tot a les 8 del vespre, ara s'ha d'estudiar una altra vegada el que diu la Lliga de Futbol Professional. Ojo, fer reunions a les 8 del vespre a la Lliga de Futbol, Joan, eh? Però això de la Lliga de Futbol Professional, al Però, final només... però, a veure, és important. Perdona, És la el comitè de federació. competició. El comitè de competició és de la vale. federació. Vale. El que passa que també han de comptar amb la Lliga, perquè la Lliga és qui té el dret de posar les Però la dates. Lliga- Però el la comitè Lliga- de competició... És tan cansí, no? No podem canviar ja. Què és això? Passem a un altre tema. Conde de Godó. Per què no s'ha jugat a Cornellà al Prat? És el que jo em pregunto. Per què no es pot jugar? O Perquè sigui, s'ha jugat un ha de partit ser un per camp res, neutral i és del Madrid, aquell camp. Aquell camp, a però Cornellà... està a prop d'aquí, No, saps? hauríem de jugar al camp del Sabadell, Però per exemple. Imagina que també haguéssim Però a anat veure, allà, a veure. haguéssim anat allà a fer una asseguda o alguna cosa. Bueno, però A Corneprat hi pots anar amb el metro M'estàs i dient fas que els allà hi ha aficionats de l'Espanyol
no se senten catalans? Sí. Majoritàriament. Però Absolutament, rotundament, sí. Però allà hi ha tots els contenidors que no n'hi ha cap de cremat, allà. Això és veritat. I va molt bé per fer barricades, perquè ara ens deia el Joel abans que hi ha problemes ara mateix per trobar contenidors per fer Sí, hi ha carrers de barricades. Barcelona que ara mateix no hi ha contenidors. A Sants, mira, faig una crida des d'aquí. A Sants no sé què ha passat aquest any. Necessitem contenidors. No, no, hi ha molts contenidors. Veniu a buscar-los. On vius? Sí, on vius? A veure, això Més és o una- menys, a la barri. zona, a la zona de Vallcarca. Ah, la zona Allà, de Vallcarca. allà hi ha contenidors. Zona tranquil·la, també. Sí, I a més depèn. fa baixada. Fem una crida aquí, Fa baixada. Vallcarca i Sants, si necessiteu contenidors, n'hi ha. Sí, baixeu contenidors Més al amunt de centre. Gràcia. No sé per què la zona de Vallcarca podem dir Vallcarca, també t'ho he dit. Sí, també és veritat. Penitents. Molt És bé. Vallcarca o penitents? No, és Vallcarca. Vale, ok. Marta, tu viatges amb el Barça. Sí, Com és viatjar amb el Barça? Què fa? Vull dir, com... doncs ells perquè viatgen Sí, però vull i, dir, tu, clar, és que si no... i tu intentes arribar on ells van. Sí, És el però si resum. és un búnquer, si allò és un búnquer, Sí. què feu vosaltres? Què vols dir que fem nosaltres? Què feu? Doncs anem El a... teu dia... A mi m'agradaria saber el dia de Marta, Ramon, viatge amb el Barça. Què Demà feu? viatjo, Vale. Aviam. però no amb el Barça. Bueno, com va, com va? Us heu de Sí. treure els Vuelings vosaltres? Clar. Explica'm-ho, perquè això A la gent veure, no ho sap. hi havia una època, que ara sona gairebé al paleolític, Sí. d'acord, que els periodistes viatjaven amb fa molt de l'equip. temps. Sí, No, fa el molt de paleolític temps. és abans de Guardiola. Ja t'ho explico. No, no comencem aquí. No, és veritat. O sigui, el paleolític no és tan No, paleolític. És abans de Guardiola. No, És Luis no, Enrique. durant Guardiola encara es viatjava amb l'equip. Sí, és que va ser... Perquè jo... I uns collons Jo- com un... Escolteu a la persona que ha vingut avui, va sisplau. Jo vaig Guardiola va fer viatjar que amb es- l'equip Guardiola va una fer que es viatgés vegada. el mateix dia de partit. Això va canviar Guardiola. Gumur! Marxa, Marcos? Marxa Marcos Gumur. Un abrazo, Marcos. Ah, vas al lavabo? Espera't, no, Estan passant moltes coses. Nos vemos en Marte. Jo, així és molt difícil centrar-me, eh? Oh, noia, Martes. doncs això és El la ràdio martes. underground. Nos vemos el martes. vaig viatjar, la primera vegada que vaig viatjar amb el Barça va ser amb l'equip, hi havia Luis Enrique, era la primera vegada que Luis Enrique dirigia un partit, era un amistós d'estiu, d'aquests que no li interessen a ningú, contra el Recreativo de Huelva. Això no compta. Però es viatjava encara amb l'equip. Bueno, Vull Marta, dir- el teu dia a dia, sisplau. Sí, el va. nostre dia a dia, sí. Aleshores, per exemple, demà me'n vaig Demà. a Praga, Maca. Ah, sí senyor. però jo me'n vaig a Praga amb el meu vol, que ara no Vueling. recordo amb qui és, Ryanair. però Ryanair. no ho sé, és que German tinc allà Wings. el paper i no ho he mirat. Aleshores, jo viatjo Tu i, viatges amb i els teus l'equip companys? viatja després. Tu viatges, per exemple, Correcte. amb el Pou i qui més sou a RAC1? Per saber més o menys I el Gerard Romero I el- i el tècnic. Sou com el... 4. El que passa que jo demà viatjo sola i ells venen el dia del partit. Ah, primer et fan fer la feina tu? No, home, no, però ens organitzem... Vale. Això són ja... Crec que la pregunta de l'Andreu anava més... Ja, Sí, em permeto el luxe, sí. però Sí, anaven va. més en relació al fet de que si el Barça no us Clar. tanca les portes de tot, Sí. vosaltres d'on traieu la informació? Què feu? Mireu al Twitter, o sigui... No, home. D'on traieu informació si el Barça no us la dona i Tenim no teniu fonts. accés als... Ah, A dins el vestidor? Talps. A dins del vestidor, a la directiva, parles amb Hòstia. gent, executius... Tu en tens, d'això, d'aquest tipus de... Si no en tingués, no estaria Ah. fent de periodista. I quin directiu tens tu? Sí, mira, ara t'ho diré. Tots tenen Javier A tu t'ho Bordes, diré, eh? a tu t'ho diré. Joel, Una pista, Joel, per tots exemple, tenen és Javier calvo. Bordes. Tots tenen Javier Bordes. Sí, ja està. Ja Perquè ho és veig. l'únic capaç de... No pot Perquè una tu pista. saps, no? Tu saps qui parla... Tu, Ah, no, jo... Tu ets molt intel·ligent. No, No, sap no, res. gens. Tu saps. No, jo Tot sóc això. el més tonto d'aquí. Per sort que ha marxat en... Aquí esteu No, saludant. està marxant... Marcos Gemur. Què Marcos està Gemur. succeint? És una mica... Tu tens un Una directiu mica de fons, programa. doncs aquesta seria la Molt bé. El meva. Manel té un amic, molt amic, que és un senyor gran que té la idea utòpica de portar... Una utòpica. De portar Ràpid, el ràpid, Barça això ràpid. a Mart, al planeta Mart. Ah. Primer se'n riuen de tu. De Galileu també se'n van. També era utòpic a la URSS i mira. Mira com ha acabat. Com ha acabat. Vale. Vale, Que segueixi parlant, per favor. Sí. No, ja m'ha quedat Està sent clar. un discurs molt poc... Que era viatjar. Costa, que era viatjar. seguir. Com era viatjar amb el Barça. Llavors, les zones mixtes dels estadis de futbol. Entenc que la del Barça és correcta, de zona mixta, Sí. podria ser millor, segurament. No, però està bé. Està bé. Com són les zones mixtes de futbol espanyol? Depèn. Hi ha llocs que són molt funestos. Per exemple, Com per exemple? diguem noms, va. A mi m'agrada dir noms. Per exemple, hi ha camps molt petits. Camp de l'Eibar, per exemple, El camp de l'Eibar és una zona mixta petita. El que passa és que jo, per exemple, a l'últim partit de l'Eibar no vaig anar a la zona mixta perquè jo ara faig les rodes de premsa dels entrenadors, T'han pujat. però no, ens organitzem així. Però És el que diu però la gent, que l'han pujat, això, eh? la temporada passada, per exemple, sí que recordo que hi ha camps molt petitons, com per exemple el de l'Eibar, que és un lloc
molt estret, està tothom Aquí volia anar jo. uns a sobre dels altres, Marta, aquí volia allà anar amb el micro... Tu vols anar al Jo volia anar joc de aquí. posició. Cops de colze. Ara, cops de colze. Cops de colze. Quin és el periodista més fill de puta? Fill de puta en el bon sentit de colzes, i ser el que fica la gravadora. Qui és? Doncs... El més hàbil, el més hàbil. Hi ha de tot. Però, per exemple, sempre n'hi ha un... Però no diguis fill de puta perquè llavors no dirà No, però ningú. fill de puta- Digue-li el més hàbil. Ah, o el vale, més... bueno, però ja m'entens, ja m'entens. El més... Això... El més espavilat. El més Saps què espavilat. passa? Que som un gremi molt corporativista. Aleshores... Hi ha colzes, però? Hi ha secrets que no els revelem. Marta, hi ha colzes? Crec que Lo saps que la se resposta queda- perquè te l'ha explicat lo el que teu se queda col·lega. en la zona i mixta- No, a mi no m'ha explicat. Què t'hauríem de fer tu, aquesta pregunta? Lo que passa en la zona mixta se queda en la zona mixta, com a Las Vegas, és el mateix. Però hi ha cops de colze, això sí que m'ho pots confirmar. Alguna vegada, però en general hi ha molt bon rotllo. Segur, Puc preguntar-li una cosa? Sí, és... A les rodes de premsa, us parleu abans qui fa quina pregunta? O com ho feu per no Entre els periodistes repetir-vos? dels altres cadenes, vols dir, És que no, sí, o sigui... Vale. En el postpartit, Clar, hi ha per tot de exemple. periodistes fent preguntes. Sí. Però podria ser que tots tinguéssiu al cap la mateixa pregunta. Llavors, imagina't que el tio que va abans teu fa la pregunta que tu anaves a fer. Que improvises ràpid o les pacteu abans? En plan, tu preguntes pel partit, jo pregunto per tal... Depèn. O sigui, per exemple, les prèvies de partit, Sí. que generalment l'ordre ja està una mica preestablert, sí que parles una mica amb el company de jo tiraré per aquí, jo tiraré per allà, més que res, perquè com que no tenim dret a repregunta, només tenim una pregunta Clar, per mitjà, tots absurd. més o menys necessitem cert material, aleshores sí que parlem una mica per coordinar-nos, que no es quedi res pel camí. Vale. Però en els postpartits no, en els postpartits és més... Improvisar. I us passeu informació entre els periodistes? Tipus? Una exclusiveta, una cosa d'aquestes, No. o m'han dit que... Com li has de O passar... sigui, tot això és... Sou absolutament com els estudiants aquests que es fiquen a primera fila i no passeu ni a punts. Ens passem a punts entre els del mateix mitjà. Sí, però els altres no, els altres mitjans no. Res, n'hi ha No, igual. home, és que si no... T'han dit alguna cosa de Valverde? No. El joc no no... A veure, clar, o sigui, hi ha coses més bàsiques que sí que les compartim, Vale. però informacions molt treballades que costen molt d'aconseguir i que formen part de la feina de cadascú, és que tampoc li demanaràs a algú altre que t'ho passi. Messi surt poquíssim a parlar Surt poquíssim a a la parlar. zona mixta. Tu tens la pregunta preparada per si tu sortis Messi o hauries d'improvisar? Tu imagina't ara cada cop aquí, pam, Messi, no te l'esperes. Tens la pregunta per fer-li? No, improvisaria. I què li preguntaries, per exemple? A Messi, Patapam. Crec que ha dit que improvisaria. Sí, però que improvisi ara, doncs. Vale, Que improvisi ara, coi. Per exemple, És Messi. et surt Messi de cop ara aquí, no Jo te soc l'esperes, Messi. no te l'esperes, Ets Messi. i després del partit, però surt Messi. No, Una altra imitació brillant. A més, s'ha de fer així, La gambeta. després del 0-3, imagina't, al camp de l'Eibar, surt Messi, no? No sé, no li preguntaràs si està contento con los 3 No, si la pregunta era bona, Andreu, però ara ja... Sí. t'estàs- Què li preguntaries? En el camp Ara de mateix. l'Eibar. Sí, no. el dissabte passat, sí. El dissabte passat, doncs... És que clar, com que el vam fer RAC1 no fa gaire, li preguntaria si ara creu que s'està arribant al punt de joc que s'espera de l'equip per poder arribar lluny a la Champions. No cal que contesti, Joel. Et De veritat. respondria. No. T'estàs fent a sobre, Bueno, això T'ho crec estàs fent a sobre. Marta, mare de Déu, la pregunta, però... Podem preguntar-li a Això crec- Monchi què li preguntaria més. Monchi, què li preguntaries? Segur que serà molt més divertit. Tu què li preguntaries? No, és que aquest riure ja no m'agrada. No, perquè a un humorista no li pots fer això. No, Què li preguntaries? dels fills, res, Magí. Mira, pues, aquesta... I de la dona tampoc. Ets molt fan L'Antonella tampoc. del No, fill Antonella. mitjà. Així, què li preguntaries tu al Messi quan et surt després del 0-3 al camp de l'Eibar? Tu què li preguntaries? De cop et surt allà, pam. Contento. I diu, Contento. Magí, solo quiero tu pregunta. Segur, eh? Magí, solo quiero tu pregunta, Magí. Li dic... No li pregunto. a quin... Si pudieras matar a alguien... ¿A quién matarías? És molt bona I pregunta, li donaries opcions? T'imagines No, que- no, t'imagines- del vestuario, del vestuario. Del vestuari. ¿T'imagines que te da una respuesta brutal? En plan... Débele. Yo a mí mismo, porque soy filántropo. Tu, Joel, ho saps, què li preguntaries? És que és molt bona aquesta pregunta. Sí, ja, però no, què li A mi preguntaries tu? m'agradaria molt que li respongués al segon de Valverde. Que ningú sap qui és. Que ningú sap qui és. L'Espiazu. Jo a l'Espiazu me'l vaig trobar una vegada Que tiene a l'aeroporto, sabor. a l'aeroport de Bilbao. Sí, te veo com Allà, del però vull dir... El Joel se'l va trobar un dia a l'aeroport de Bilbao. Com si res. Clar, però és que Valverde ja sembla el segon d'algú. Llavors, saps? Oh, Magí, que molt tingui bona un aquesta. segon Valverde és raro, tio.
Hòstia, aquesta L'altre no... dia vaig veure unes fotos de Jo li preguntaria com cal Ho vau ser veure, de allò? Perdona, Quines Vau veure les fotos? fotos? Vaig veure com un post d'un tio que havia com recopilat unes fotos que havia fet Valverde i les explicacions... Ho heu vist o no? les fotos que havia tirat Valverde les fotos en blanc i negre amb la seva reflex. No vaig obrir l'enllaç. Hòstia, unes fotos xulíssimes, tu. Bueno, que I té unes temps, reflexions darrere de... Que té temps, també, Sí, no es queden la És foto. que és llest, aquest, és intel·ligent. Fa peu de pàgina en plan Sí, fotolog. saps? Com a les exposicions... Fotolog, Fotolog. que vintage, que bonic. Bueno, més perquè- aviat com les Jo exposicions... tenia un fotolog. Sí. Com es deia el teu fotolog? No me'n recordo Sí, ara. no te'n recordes. No, era Sí, algo així com... digueu. Jugava amb el nom, Nenita algo de Ramon. somni, no sé què. Somni? Sí, sí? era com tot una mica... Però per què el nom? Quin Bueno, nom? ja està, cadascú ha tingut la seva... Qui eres emo? No, no era emo. No eres emo? Era Qui una era? mica grunge. Eres grunge? Sí. Encara ets una mica grunge. Ai. Però ja molt reciclada. Bueno, per la samarreta és una mica grunge. Sí. És una samarreta que la portava molt semblant al cantant de Smashing Pumpkins. Molt bé, Joan. Uau. Apuntarem això i que et vas trobar anècdotes amb tothom. Més nirvanera, jo. el més segon nirvanera. la samarreta és la I que et vas samarreta. trobar el segon de Valverde a l'aeroport I de més Bilbao, això anècdotes també. Tu, Manel, què has dit que li Em vaig trobar preguntaria? una vegada Calla, amb para ja, home, tio! Jo per Messi només li preguntaria a Messi només li preguntaria per Dembélé, perquè a nivell persona m'interessa tu molt t'agrada més Dembélé, eh? O sigui, diria, explica'm... O sigui, No Dembélé sabe hablar. ha fet vaga. O sigui, Dembélé ha fet vaga. Com? Sí, Dembélé- això és No, molt bo. això no és veritat. No era mentida, Sí. no? Era mentida. Era mentida? Fake news. I Piqué? No, no van fer vaga, és que no, Tenien festa, no? no Estaven estaven convocats, citats però havien aquell d'anar dia a per entrenar, no? entrenar-se. Però l'haguessin fet. No, no, Era un no. entrenament voluntari Ah. i els No, únics que no hi van anar... no estaven citats a entrenar-se. Vaja. Però, Ja però està, tots jo ho els vaig Ha pilots caigut un mite, Manel. No, continua interessant. Ah, no vale. estaven citats perquè hi van anar 22 tios a entrenar per A veure, peloteo, per postureo. els 22 que van anar a Eibar es van entrenar a les instal·lacions de l'Alavés, que els hi van deixar a Vitoria. I ells dos, com que estaven sancionats, es van quedar, però no estaven citats a entrenar-se. Dembélé deu estar sancionat, lesionat, tot, no? O està sancionat? Està sancionat. Està sancionat, Dembélé? Sí, Com el van expulsar? el van que no sabe expulsar hablar? 2 partits. Hi ha algun jugador de la Que no, primera, que no de la sabe, primera que deien, plantilla? però si no sabe ni hablar, És veritat. que deia Messi. I deu ser veritat. que Com no has, sap de, parlar. com has de ser perquè Messi digui això de tu, eh? Sí. Quin diries que és el Cuidado, jugador? com Tu si quin, tu Cuidado, quin eh? és el que et dona la sensació que és el més intel·ligent de la plantilla? El més intel·ligent de la plantilla. Espero que diguis Piqué, però Sí, bueno, Piqué. igual digues una... Vale. O Ter Stegen. Ter Stegen és Té pinta intel·ligent. Jo intel·ligent. crec que Frenkie de Jong també és molt intel·ligent. Jordi Alba, per exemple? És intel·ligent a la seva manera. Com els especials. M'ho deien al col·le a mi també, això. I mira, has arribat fins aquí. Sí, senyora. Amb I aquesta el- camisa i de el- boda. És que ja el preguntaria per tothom. I Semedo com és ell? Però que és un búnquer, allò, Ja, Joel. ja, no sé. És que és un búnquer. És un búnquer. És un búnquer. Vull dir, Semedo, bueno... No saps com és Semedo. el que vesteix més O hortera... sigui, sé el que transmet, però Però és com jo. transmet que és un bon nano, és agradable, una mica tímid. El Semedito? Ui. No, I per què diu Semedito? I abans, per exemple, el que vestia més hortera era l'Alves. I el Song. I el Song, I el sí senyor, Song, que el Song. un dia que va portar un sombrero de El poc. Song, el Ara Song. qui seria el que fa el paper una mica aquest de horterilla? Però tant horterilla no tenim, El Piqué. Com l'Alve, no? Un tití no és una mica flipat, també? Sí, la un roba? titi, potser. I una Boateng. vegada. Abans hi havia Boateng. Hi havia Boateng. És que clar. Sí. Cosa, hi ha una llei no escrita que és que cada vegada que es parla d'Alexander Song s'ha de recordar que es va pensar que li donava Carles Puyol la copa a ell. I era per la Vidal i el Tito. Sí, és molt gros, això, eh? Com? Però què? Per què? Bueno, ell va pensar Alex Song. que s'ho mereixia. Estàs jugant a Manel. algun lloc, Alex Song, Sí, eh? segurament a la Xina. No ho sé. sabem Segurament. on Tu més immediatament, home. Segurament a la Xina. Jo no me'n recordo, sincerament. Marta, Sí. t'agrada com retransmet els partits al Pou? Sí, Nosaltres hem començat a narrar. Aprofito per A dir que veure. aquest dimecres narrarem el... molt bé. Contra qui juguem? Eslàvia de Praga. L'Eslàvia Avui de m'he estat estudiant la plantilla i... Tenen algú bo, Sí, no? bueno, hi ha alguna perla, Bueno, Hi ha un Halilovic. Mare meva, hi ha, la vida. hi ha uns noms... Bé, doncs nosaltres dimecres farem el Praga-Barça. El farem Eslàvia, a Eslàvia. Eslàvia de Praga, anem perdudíssims. Què podríem aprendre del Pou? Nosaltres què podríem agafar i dir, hòstia, copieu això perquè el tio aquí domina? Tu, vaja. Tu. Sí, que jo retransmeto, ells després fan una mica el show aquest del Romero, el Saperes, l'Edu de Batlle... Sense nosaltres, tu no retransmetries una puta merda. No. Tio, ets conscient, eh? Joel de Batlle Vale. No, és que- retransmet. Retransmet Sí, l'Espanyol, també. perdona. Però què podríem agafar del Pou per dir, hòstia, fixa't en això, per exemple? Sobretot l'habilitat d'entendre que el discurs ha d'anar lligat al que passa al terreny de joc. Sí, no passar-te d'emoció si el partit en No té aquell emoció. moment no en té.
emocionar-te quan cal, dominar el ritme, ser descriptiu amb les jugades, saber donar joc i aprofitar-te també de les altres peces de la Transmi. Collons. Va fer una Transmi brutal el dia de l'aeroport, en Pou. O sigui, en Sí, Pou estava a primera és fila veritat. de... O sigui, van haver-hi uns xavalins que van agafar uns palets i que els van fer servir com d'escut, uns quants palets posats un al cantó de l'altre, feia un escut i era com Astèrix i Obèlix. Saps com avancen i van endavant i endarrere? Sí. I el Pou estava El Pou aquí? estava aquí retransmetent això com si fos un partit de futbol. Amb un O sigui, en inalàmbric? termes futbolístics, sí. Ah? Sí, sí. Pues això... Avança l'equip dels... Això és interessant, A RAC1 ho feia, això? Sí. És interessant. Amb un mòbil? No, jo estava més enrere. Jo no vaig veure com que ho feia, però suposo És que sí. interessant, Sí, eh? amb un telèfon, amb el seu telèfon i el mòbil, micro, i no? va anar, sí. És interessant. Parlem de Gerard Romero. Com és Gerard Romero? Molt A mi maco. m'interessa molt la figura. Molt bon company. Àlexson juga a Suïssa, al Sion. Gràcies, Manel. El veig inaccessible, jo, Gerard Romero. Com és Gerard Romero? Per què inaccessible? El veig inaccessible. És un... que no existeix. O sigui, Gerard Romero per mi no existeix. No, doncs existeix. Que veus És més pel- alt del que sembla. És més alt que jo. És més alt, Sí. Però com és Gerard Romero? Explica'm una miqueta. Doncs el Gerard és un tio molt extrovertit, molt bon company, que comparteix molt, que sap escoltar, que treballa molt, és molt treballador, molt bon periodista. I ara que dius això de molt... Quantes notícies creus que es va inventar aquest estiu, el Gerard? Cap. Tot allò era veritat, allò que anava dient pip, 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 pip. No, o sigui, no ens inventem les té un coses. límit. No, jo pregunto, quantes creus que se'n va... Tu dius cap. Cap. Joel, quantes creus que se'n va inventar? Absolutament totes. No és veritat. No és veritat. Per l'amor de Déu. No és veritat. Neymar va Et fitxar pel preguntaré Barça una altra 13 cosa. vegades. Et preguntaré No és una altra veritat, cosa. això. Què hi ha del rumor... Si tu dius Neymar està fet i llavors canvien les coses, tu no has dit que mentida ni t'has inventat res, sinó simplement les coses han canviat. Manel, És que treballes al costat de Gerard Romero, ja ho sé. No, Però és que té raó. Vale. Home, està Així fet, potser és que les està fonts fet. les tenia dolentes. A veure, Bueno, potser les fonts són unes veuetes que sent ell dins del cap. no són unes veuetes. Vale. No, si tu ho dius. Ja li agradaria a molta gent tenir les fonts que té ell. O sigui, ja li agradaria a I molta la gent. gorra aquella que porta. Bueno, si tu tires la canya 30.000 vegades al llac, no? Tira-la, Al final Tu tens picarà. la canya al final, rovellant-se i... per puta probabilitat alguna Tenim a encertaràs. Manel Vidal defensant a Gerard Romero. Però això ho dic jo, doncs tu estàs completament fora d'això que estic dient jo. I què hi ha de Perquè cert... no hi estic gens d'acord, No hi estàs però- gens d'acord i però- crec que està quedant gravat. Està quedant gravat, per la està posteritat. gravat. Joel, És molt optimista pensar que això està quedant gravat. Última, perquè... Què hi No ha sé del si està cert? quedant gravat això o se'n va a la merda aquest programa. Tampoc ho sé. Va, Joel! Què hi ha de cert amb el tema de que Gerard Romero es treballa als xavalets jovenets? De 15 No anys. se m'ha dit això. Que es treballa periodísticament, Joel. Periodísticament. Home, per favor. Se'ls endú de festa, Sí, no sé què, els porta Els allà Muniesa, al seu moment, el Sergi Exacte. Roberto, el Rafinhas... Ho trobo molt intel·ligent, perquè després, si pugen al primer equip, doncs és un jugador que tu ja tens. Fa cantera de periodisme, com si digués. Exacte. Pica pedres a sota. El tio va... Aquest va apuntar maneres. Aquest me'l guanyo i llavors quan estigui al Bartra. primer equip doncs és un tio que a mi em donarà notícies. Com ho veus, això? I què vols que et digui jo? Que si ho fa o no ho fa, això... Doncs jo no ho sé, però per què no el convideu a ell? Per què no? Un dia convideu a una dona Home. al programa i Molt bé. només Home. no pareu de preguntar dels tios que treballen amb la dona És veritat. que està Tens aquí. tota la puta raó. És Tant veritat. que dieu això del camp de naps i no sé què, que han de venir més ties. Doncs i què tal. Un fas dia que tu- ve una què tia, fas tu per ve una treballar-te tia una i li font? pregunteu para. i li què fas tu per pregunteu pels treballar-te una tios. Marta, Magí. Perdona, és que t'hem Ai, preguntat per per les favor. teves fonts i has dit que res. Has dit que no has Sí, volgut dir Com res. que no... Home, però què voleu que us digui? Les fonts que tinc? No. Això no es diu, això no es diu. Escolta'm Hi ha una cosa. masclisme al periodisme esportiu? No, home, sí, però escolta. Sí que n'hi ha. Sí, clar que n'hi ha. Començant per tu. Vale, bueno, doncs és Sí una cosa que n'hi que ha. s'havia de dir. Començant per tu. Aquesta entrevista de treball de recerca. Artur. Acabem ràpid. Un minut. Paral·lela, Un minut. Artur Mas. Em preguntareu per mi en algun Sí, m'hi moment? pots preguntar per ella. Escolta un moment. Tenim tanta estona Què de tal programa. l'S del Vallès Oriental? No, para. Molt bé. Molt bé. Sí, tenim Parlem de- llocs molt macos, la- amb arbres... Lo de Parets has rigut amb lo de Parets. Perquè hi ha una gran diferència entre Parets, el centre històric, i tota aquella mena de Marta. monstre. Tot és molt bonic, a Marta, Parets. Artur Com Mas. pots dir que tot és molt bonic? Si teniu 30.000 hectàrees de polígons Tu d'on allà... ets? Tu d'on
on ets? De Barcelona. De la zona franca. Sí, i Barcelona tot és estupendo i preciós, no? No, però si jo m'hi pixo i m'hi cago en Barcelona. Som tots Jo no sé llocs què ha de passat merda, aquí, que Guille. s'ha creat una tensió que no teníem abans, company. S'ha creat una Això és tensió ràdio, rapidíssimament. Artur Mas ha pensat Artur en Josep Guardiola com a nou president de la Generalitat. Els patrons han volgut que preguntem. Artur Mas, Marta, està fumant crack? No ho sé, li hauríem de preguntar a ell, no? Bueno, però tens fons. No, d'Artur Mas no. D'Artur Mas no. Fill meu, no. Està fumant unes quantitats de crack. Sí, Imagini. Tu ja ho pots dir, això. Que ja t'ho dic jo, que tots els NWA junts, que no saps ni qui són, no se'ls han fumat. No sé qui Està fumant molt de crack, Artur Jo Mas. crec que Digues veritat, Gigi. és impossible que Guardiola sigui el candidat de Mas, perquè Guardiola és més de dretes que Artur Mas. Toma. Guardiola s'assembla al Puigdemont, Ah. perquè està a Europa, que tothom li fa cas, Però xaporreja els idiomes... s'inventa els idiomes, i tothom li té molt de carinyo, però ens va deixar amb el cul a l'aire. Sí, senyor. Això és mentida. Sí, senyor. Perquè també es va buidar. Això és Sí, sí, mentida. sí. Quan van venir maldades, Un es va buidar i l'altre es va posar dintre un maletero. Va, sisplau. Sí. Però pregunta-li alguna cosa sobre ella, tio. Sí, les tertúlies no van sobre la persona que ve, sinó que va sobre el moment que està passant a Catalunya, al Barça. Això és Sí, un ja programa ho he d'esports. vist, les preguntes És a dir, anaven molt del Barça. encarades És en a aquest dir, sentit. Què passa amb la l'Eibar-Barça, tu, Marta? Bé. Home, vam jugar bé. No, va estar bé. Vam jugar bé. Home, dels Us agafeu tot a cachondeo dels quan em fico partits. sèrio, perquè em fico sèrio. Home, perquè és que al final ja no saps quan és en Eibar-Barça, sèrio, és en Eibar-Barça, però broma. va què et ser va igual el semblar? millor partit de la temporada. He dit, no? Sí. he dit Marta. Va estar molt bé el partit, sincerament. El que passa, què passava? Que era un partit, parlo per mi, una mica estrany, perquè veníem... Situació. Sí, la situació era la que era estrany estar a Eibar a punt de fer un partit, de parlar del partit. Jo crec que potser no es va assaborir prou perquè estàvem amb el cap en un altre lloc, sincerament, i sentir Marlaska per allà al mig dient Tu, segons què. tu disfrutes el Barça o el pateixes, allà? No, jo... És una pregunta molt personal, eh? Vull dir, jo aquí trenco una llança a favor del presentador. Sí, és una cosa que m'interessa. Tu el disfrutes o el pateixes ara que treballes i que viatges amb el Barça i que has de fer la feina? Jo el veig amb molta més distància que quan era jove. Perquè tu eres molt del Barça? Jo era molt del Barça. Ets molt del Barça, coi. O sigui, ara també sóc molt del Barça, però vull dir que ara el vius d'una altra manera, te l'agafes amb més distància, amb certa fredor, has de ser També més perquè hi racional. treballes. Perquè hi Clar, treballes. no, La per- Danae ens va dir que era del Barça fins que va començar a treballar amb el Barça i va veure que els jugadors eren tots uns imbècils. Va dir això la Danae? Sí. Sí. No sé si ho va dir d'antena Ja et dic o... No va dir. Perquè jo... Confirmo que no. Confirmo que no. Jo vaig veure el Bueno, programa de la fora de- Danae no crec i no que s'enfadi. recordo això, Vale, pareu un moment. No crec que la Danae Va. s'enfadi perquè diguem això. No, Perquè no ens t'inventis escolta. coses No, que no, diuen. no. Escolta, això no ho diguis. Des de quan Joel- has tingut un problema per dir... Manel, Joel, Magí... Ella estava molt decebuda amb la manera de ser dels De jugadors, veritat, que si es pensen voleu, que són si els reis voleu, del mambo si i et tracten malament. si voleu saber el que va dir la Danae, que la gent cliqui al programa Això de la és veritat. Danae i vagi a escoltar-ho, no ho heu de No ho sentir va per dir. boca No ho va del Joel. Ara, per analitzar aquest Eibar 0, Barça 3, el Joel i el Magí han treballat a 4 mans Ah, i sí, ens sí. porten Bueno, 4 mans. el seu 4 mans, particular 3 meves, una teva, no? 1-1. Si el Messi, pel que fos, t'oferís donar-te suport públic Mira, la en música és aquesta la meva. campanya, La música tu és la- l'aprofitaries? La Sotana, la ràdio en directe que t'entra pel recte. Vale, heu recuperat allò de l'1-1, allò que la gent ens va començar a seguir. Heu d'anar superràpid perquè anem tan malament de temps que és una cosa... D'allò ens entenc que fareu Sergio allò... no té la música de l'1 Tenim per 1. alguna música trepidant? Va, és igual, aquesta ja està. T'ha preguntat a mitja tarda si volies la de l'1 per 1 i ha dit no, li posaré la de la teva secció. A la més... Vinga, 1-1 No ho del... puc fer tot, jo. 1-1... No, que no tenim. No Vale, tenim ho fem amb Rigui. 1-1 de l'Eibar No, 0, res. Barça 3 especial. Especial, el Mardena, el que estem. Especial això. La Setmana Negra, Que no? no pot haver... La Setmana Negra. La Rosa de Foc. La Rosa Especial de Foc. Especial rosa de Especial foc. que Endavant, cremi doncs, la Rosa de sisplau. Foc. Rapidíssimament. Vale, amb el número 1, Marc-Andreu Testegen, que és l'Assemblea Nacional Catalana. Sí, senyor. Curiosament, quan hem començat a jugar com hauríem de jugar sempre, això és a l'atac i sense especular, ha passat a no tenir cap incidència ni protagonisme en el joc, més enllà de donar certa seguretat als patidors i a les tietes que volen que torni Jordi Pujol. Ens cau bé i l'estimem, però estaria bé que algun dia s'atrevís a sumar-se a l'atac. Molt bé, amb el número 18, Jordi Alba, que és mosso d'esquadra.
Per què és un mosso d'esquadra? Perquè li costa moltíssim parlar català, perquè segurament si no fes la feina que fa seria delinqüent, perquè està permanentment sota la sospita de dopatge amb estupefaents i perquè es nota que gaudeix atacant i s'avorreix defensant. Amb llibertat de moviments és molt perillós, capaç de fer molt de mal apareixent normalment a l'esquena del rival i sense complexes a l'hora de disparar. Amb el número 15, el mosquetero, Clement Lenglet, Sí, senyor. que no podria ser una altra cosa que armilla groga. És francès, ajuda molt bé als talls i va donar-nos una assistència des de l'altra punta del camp quan menys ens ho esperàvem. Però, recordem, és francès i, per tant, és qüestió de temps que ens torni a deixar amb el cul a l'aire. Ara ja ho estem fent bé, això. Amb el número 25, Fat Jordan, 23. Fat Jordan. Samuel Umtiti, que és una llamborda. Una llamborda perquè, per molt contents que estem de tornar-lo a veure, ell segueix sent protagonista. És cert que pesa molt i que costa de moure, també ho és que només s'hauria de fer servir com a últim recurs, però en contrapartida és dur. Quan agafa inèrcia, com les llambordes, és imparable i ofereix un interessantíssim ventall de possibilitats en el joc aeri. Amb el número 20 tenim a Sergi Roberto, que és Andreu Buenafuente. És de Reus, és equidistant, cada dia té el cabell més frondós i va marxar per molèsties. Equidistant ho és perquè sempre està a la mateixa distància de fer-ho bé, és a dir, a quilòmetres, i les molèsties, doncs les de Sergi Roberto són musculars i les de Buenafuente, doncs és que li molestava molt treballar a Catalunya sent més espanyol que el pal de la puta bandera. Amb el número 5, Sergio Busquets, la balena dels Mossos d'Esquadra. Sí, senyor, perquè hi va haver una època, fa molts anys, en què veure'l sortir a escombrar feia que els rivals es caguessin a sobre, però ara tothom veu que és una tartana vella que no intimida ningú i de la que els nanos joves, doncs, ja avui en dia se'n riuen. Això sí, segueix conservant un gran talent per trencar línies. Amb el número 8, Artur Melofo, que és un anarquista antisistema que ve d'un altre país. Sí, senyor, perquè diuen que ve de fora, però la veritat és que nosaltres no el distingim dels xavals que s'han criat aquí, amb una gran afició pels còctels, la seva ajuda ens està sortint pràcticament gratis. Però no siguem ingenus, sabem que té la intenció de cobrar-s'ho en festes extremes amb tant d'alcohol, drogues i orgies que a la meitat del següent enfrontament caurà desmaiat. Gràcies. I si podem fer una mica més ràpid. Vinga, número 21, Frenkie de Jong, que és un xaval de 18 anys que fa barricades com si portés un any dirigint els disturbis de Hong Kong. Insultantment jove, amb certa pinta de pijo, però molt ben preparat física i tàcticament, té un coneixement profund de com funciona el joc modern i li fot 40.000 voltes a qualsevol dels adults que fins ara ocupaven la seva posició. Sembla que per fi hem trobat algú en qui dipositar còmodament les nostres esperances perquè faci en el futur tot el que els de la generació anterior no han fet perquè som uns culs gordos, aburgesats i covards. Carai. Ràpidament. Vinga, 17, Antoine Enveja de Cabell Griezmann, que és el pícnic per la República. Sí, senyor, semblava que era un tros de melindro acomodat, un capullo amb una estètica molt cuidada però amb uns moviments inútils i fora de puesto, però jornada rere jornada s'ha anat guanyant la nostra confiança, ha callat boques i ha demostrat que és més agressiu del que semblava. No ens preocupa la seva falta de definició, ni tampoc que a vegades sembli dirigit per un cervell de 13 anys, perquè ja ens ha demostrat que ha vingut a jugar àgil, ràpid i fort i no com jugàvem abans. I amb el número 9, Chimichurri Suárez, que és grande Marlaska. Un veterà amb un dilatat historial de tortures i agressions físiques que li han costat fins i tot advertències molt serioses d'organismes internacionals. Fa gràcia perquè sempre és el que més reparteix i el que més plora. En tot cas, diguin el que diguin, és evident que és un killer i que treballa sempre pel bé del seu equip, per desagradable que sigui el que li demanen. Prova d'això, és que no li molesta gens caure a banda i jugar molt, molt a prop de la línia de calç. Epa! Perquè no sé. Amb el déu Messi, que és un turista que passeja en bermudes entre les flames de la Via Laietana. Per què? Perquè va amb la polla fora fent-se selfies i passejant en xancletes mentre al seu voltant tot és caos, flames i tothom té clar que està vivint una puta apocalipsi. També és veritat que ajuda a relaxar-se a cobrar 4 vegades més que tots els que et rodegen. Vinga, anem als canvis. 2, Nelson Semedo, que és venedor d'estelades, fill del Punjab, perdut al mig dels disturbis de la Via Laietana. No té ni puta idea de quan ha de pujar ni de baixar, no s'entén amb ningú i a sobre ha de veure com el lloc de feina pel qual ha viatjat tants quilòmetres l'ocupa un inútil que l'únic mèrit que té és haver nascut aquí i tenir la pell blanca.
Amb el 22, lamentant moltíssim haver-se perdut els disturbis de Xile, Arturo Vidal. No podia ser un altre. No podia ser un altre, que, a més, és Miquel Buch. Sí, senyor. Un personatge mediocre i patètic, sense formació ni aptituds per ocupar un càrrec que li va enorme, incapaç de controlar el que fa el seu propi cos. Nosaltres ja fa temps que el volem fora, però ara ja és urgent. Dimiteix, fill de puta, no tens lloc al nostre equip. I Arturo Vidal, també. Número 4, Ivan Rakitic, que és Gabriel Rufián. Després de ser un pilar de la nostra estratègia i fins i tot donant-nos esperança de que estava ajudant a eixamplar el camp, quan les coses s'han posat competitives s'ha vist que no només no dona la talla, sinó que era una puta estafa que no sent els colors. La majoria dels qui el defensàvem ja passen d'ell i molts fins i tot l'insulten, però aquesta guerra és molt llarga i hi ha incomptables batalles i tenim la impressió que farà un bon servei al camp de l'Espanyol. Ja està, eh? Ja està acabat. Acabat. Els 11 menys 3, no? No, gràcies, perquè això ha sigut una feinada. Una feinada que ha fet el Magí, molt bé, Magí. No. Vale. 70-30. Pues, bueno, anem molt malament de temps, però bueno, al final aquí ja és hora del pati. Anem directament a la secció... Sí, la secció de l'Espanyol l'hem d'explicar. Abans. Hi ha tantes coses noves que jo no m'he enterat. No, n'hi ha dues. Està molt preparat aquest programa, eh? Sí. Hola, Marta, què tal? Hola. Aviam, No és gens caòtic. Aquí quan posa Andreu 2 punts bla bla bla, abans de la ràfaga, era que tu havies de dir que fèiem la secció de l'Espanyol. Ja ho explico jo. La secció de l'Espanyol és una secció que dediquem aquí des del servei públic. A mi m'agrada aquesta secció. Perquè l'Espanyol es mereix també un espai en aquest programa i es mereix exactament l'espai que es mereix, que és el que li dediquem nosaltres. Per massa social i una mica per rellevància i tal. No en parlàvem, era un error. Proporcional. I, per tant, ara, Andreu, tu has de dir... Doncs som-hi, endavant, amb la secció de l'Espanyol. Després de l'èxit de crítica i públic de l'espectacle Messi Cirque du Soleil, el Reial Club Deportiu Espanyol ja té el seu equivalent, l'Òscar Melendo Circo Reluí 5 Estrelles. Vine a Òscar Melendo Circo Reluí 5 Estrelles, una experiència que grans i petits no oblidaran. Hi trobaràs els autèntics elefants fins al cul de tranquimacins, els millors pallassos amb depressió crònica, la mujer barbuda amb 4 pèls mal posats i el mític mim amb alcoholisme i enganxat a les tragaperres. Espectacles absurdament avorrits i sense cap garantia de seguretat. Vine a viure al circ de tota la vida. Reserva ja les teves entrades i vine a gaudir de la Òscar Melendo Circo Reluí 5 Estrelles Experience. A partir del 4 de desembre, al descampat del polígon industrial Can Bagaria de Cornellà de Llobregat, al costat de la deixalleria. Seccionaca, Fins aquí la secció de l'Espanyol. Seccionaca. Jo aniria a veure abans... abans... aquest programa hi hagués La Sotana no seria possible sense els seus mecenes. Fes-te'n a patreon.com/La Sotana. Magí, has dit que avui volies... Anem ràpid. No, Però ella ho ha de saber. Ara estem a la secció del Magí. Vale. No, però ara Magí. tu participes, eh? Ah, que bé. Ara tu participes. Magí, Que bé. m'has dit que volies fer jugar una miqueta al Sí, Covid, perquè tu, Marta, tinc entès que tu has estat a peu de camp, Sí. no? Allà donant-ho tot. Llavors, jo volia fer-te fer com el que tu has fet de corresponsal a peu de camp, però simulant un partit entre els manifestants i la Brimo. Ah, Val? Llavors jo aniria fent com de narrador una mica del que està passant. Vale. o sigui, Ja tu ets el demanaria Pou tu. i ella a peu de gespa, com si digués. Jo no vull dir que sóc el Pou, però Bueno. sóc el Pou, i tu ets tu. La Jo Marta. sóc jo. Vale. Vale. Oh, que bona. I llavors tu has de donar les rèpliques, les que et sembli. Pensa que aquí tot... Els problemes seran per nosaltres, si passa Sí. alguna cosa, vale? Ets de sucre. O sigui, Està bé que relax. facis aquesta petita... Ets de sucre. Està bé. Llavors, ara ja estarà a punt de començar el partit, Ara ficarem en un moment donat. És qüestió Recordem de que és un temps. partit la Brimo. entre els manifestants i la Brimo. I la Brimo. Bueno, el Val. típic partit. Vaya partit, eh? El típic Llavors hi haurà un ambient bastant caldejat, segurament. Malament quin ambient que hi haurà. Hi haurà... És una mica d'ambient de chill-out, ara, eh? Ara Això. mateix Sí, no, aquest- No, però Ara perquè estem encara una això és la mica- prèvia És del la maig. prèvia. Està a punt de... Estem fent Està un molt tranquil. vermut, Està no? bon, està bon. És qüestió de temps i el tenim Atenció. aquí. Ah, vale. Mira'l. Vale, doncs ja ha començat, jo vaig a fer com de... Vale, aquest to una mica... Molt bé, molt bé. Ja ha començat el partit, Marta, com es pot deduir per aquests sons d'ambient totalment... que no m'he baixat de YouTube, vale? Molt bé. On et trobes situada, a la banda dels manifestants o de les forces de l'ordre, Marta? Més Doncs a prop. ara mateix estem a la zona on hi ha la primera línia dels manifestants que estan avançant carrer avall. En aquests moments veiem com se'ls van acostant a la primera línia també de la Brimo. Molt bé. Repassem les alineacions, si et sembla. Molt bé. Per l'equip de les persones Sí. juguen 9 nois
Les persones. Les persones juguen 9 nois que no tenen por perquè han jugat al Grand Theft Auto tota la seva vida i diuen que se'ls ha unit 2 tapats que són un anarquista grec i un italià que han agafat l'Interrail, vale? S'han deixat 150 euros, 2 nits al tren només per venir a cremar coses. Li dones credibilitat a això, Marta, o no? Sí, li dono, perquè acabo de veure un grec i un italià, però estan parlant en català una mica de Súria, entre ells. Companys. Ves que no siguin ni grecs ni italians, Ara que m'hi estic acostant parlen català molt bé, Doncs repassem ara l'alineació de l'equip rival, l'esquadra de la Brimo. Quants dels seus integrants diries que han acabat l'ESO? Crec que un parell. M'han ensenyat el títol. Molt bé. I quants Porten el d'ells... títol a sobre de la Brimo. Quants d'ells diries que sabrien escriure la paraula ESO, correctament? N'he vist un que l'ha posat amb C trencada, l'he abraçat perquè he vist que sabia que era la C trencada, però la resta ja no, Ja no, ja la resta s'han perdut. Sí. I estic repassant la llista i veig jugadors amb cognoms repetits. Diries a què pot ser degut? Alguna mena de parentesc, potser, entre els pares? Bé, això ja ve de la monarquia espanyola, Sí, no? Sí. Molt bé, Marta. Bé, els equips segueixen l'enfrontament i em diuen que acaba d'entrar a l'estadi el president Quim Torra. Xiulets, se senten molt xiulets. Xiulets ara mateix a l'estadi, algun mocador blanc, moments de tensió ara mateix i el president que ha d'abandonar l'escenari per por a continuar sent escridassat. Diries que ha arribat amb retard? Ha arribat a destemps, Bravo. Molt bé, el maig, sembla que el maig està posant una mica violent. Atenció, perquè ha passat una cosa que no estava prevista. Acaba de saltar un espontani al terreny de joc, és en Gabriel Rufián, que corre per intentar separar els dos bàndols, però passa de llarg per anar a un acte d'Esquerra Republicana. Com creus que acabarà això, Marta? Acabarà en un bar. Perquè l'alcohol va bé per digerir les coses. Jo crec que acabarà a Podemos. Volies que digués això, no? No, jo dic no passa res. No he anat allà. Reprèn el partit, hi ha una calma tensa. Jugant al gat i a la rata. Sí. Parlem, si et sembla, de l'entrenador de la Brimo, Miquel Buch, Mr. Buch. Molt pensatiu, està reflexionant, el veiem apuntar coses a la seva llibreta. No ho veu clar. Ja veus que diuen que els resultats l'haurien de fer dimitir. Com ho veus, tu? Doncs que no sembla que hagi de dimitir, està molt ben agafat a la banqueta. Està ben agafat. I una pregunta, quan van dir que havien detingut a l'agressor feixista de Premià de Mar, també vas pensar en ell, com jo, o no? No? Vale, jo sí. No em va passar. M'acaba d'arribar una info d'última hora. Sembla que algun dels membres de l'equip de la Brimo han estat acusats de dòping. T'atreviries a dir de quina substància? De coca de llardons. De coca de llardons. Mare meva, que dur que és això, No és partit? No, l'últim partit. L'últim partit? Vale, ara sento crits entre l'afició. No acabo de sentir bé què diuen. Diuen una cosa com cuca estranya. Sí. O potser pupa escanya. Què diuen? T'atreviries a dir què diuen? Diuen això que creus que estan dient. Diuen això, però no m'atreveixo a dir-ho en veu alta per si ja no ens escoltant. Comença amb puta i acaba amb... Amb estranya. Informe Vidal. Periodisme d'investigació des del sofà. Eres un hijo de puta y ladrón. No, sí que eres un hijo de puta. El nombre de Jesús Gil no lo vuelves a utilizar en tu puta vida. Bravo. Sí, Estem al barrac. Bravo. Ho hem aixecat, Havíem començat molt Sí. És que hi ha hagut calma tensa. El gat i la rata. Bueno, Manel, què fas tu? Puta estranya. Jo Puta Espanya. he tingut accés al dietari, no de Pep Seguro, sinó de Víctor Valdés. Hòstia. He tingut accés al dietari de Víctor Valdés. Per tant, si us sembla, el llegiré fònic, ho intentaré llegir fònic. Com si fossis ell? Sí. Llavors, jo tinc, ho he apuntat aquí en el Google Drive que tenim aquí. Al final tampoc no cal la màgia de la ràdio. És un Google Drive que tu també tens i tu em llegeixes la data i jo llegeixo què va apuntar Víctor Valdés. Aviam si sé llegir dates. Bueno, jo confio plenament Jo en tu. tinc molta esperança amb la veu afònica que fa. Llegir dates. Vinga. 10 de juny del 2019. Hem acabat la temporada amb el juvenil del Moratalà. Hem guanyat la Copa de Campions guanyant el Madrid a la final.
Hem guanyat gràcies a que hem sabut mantenir la calma. És molt important mantenir la calma. Jo abans no en sabia, però ara estic fent una teràpia de control de la ira i em va superbé. Avui, per exemple, només he trencat 2 portes i 3 cadires. 2 de juliol del 2019. Em truca el Bartomeu per si vull ser entrenador del juvenil A del Barça. Li dic que pot comptar amb mi perquè ara sóc una persona humil i tranquil·la. Quan el Presi penja la trucada, trenco el telèfon i me'l menjo. Cada dia estic més calmat. 12 de juliol del 2019. La teràpia va perfectament. Sempre porto 2 monedes a la butxaca per recordar-me que sóc una persona normal. Sempre m'ho repeteixo. Recorda que ets una persona normal, Víctor. Ets una persona normal, com la resta de persones. Pràcticament. Ets com la resta de gilipolles. Però una mica millor. No matis a cap persona, Víctor. Víctor bueno. Víctor tranquilo. 19 de juliol del 2019. S'anuncia el meu fitxatge com a entrenador del juvenil A del Barça. Per celebrar-ho em tatuo una mandala superguapa a l'ombro. És un símbol budista que representa l'univers. Em dóna molta pau el budisme. Vaig a saludar el Patrick Kluivert al seu despatx i li dic, como me toques los huevos te arranco la nuez. És un bon noi i ens portarem bé. 24 de juliol del 2019. Abans d'anar a la ciutat esportiva vaig a fer 2 hores d'acroyoga i 1 hora de meditació. Surto relaxadíssim. De que a mi un ciclista em fa un comentari sobre la meva manera de conduir i el tiro a Llobregat. 29 de juliol del 2019. Comencen els entrenaments i els començo com a mi m'agrada, agafant un jugador random pel coll i dient-li que com no em faci cas li destrosso la vida. Així després tots es respecten. Passa que em confong i agafo pel coll el Guillermo Amor, que passava per allà. Al pobre Guillermo li agafa un susto que aprèn a parlar anglès de cop. 2 d'agost del 2019. El Kluivert em diu que he de jugar 4-3-3, jo li dic que jo jugo 3-3-5, però el culo te la hinco negro. Negro de mierda. És el meu humor anglès. 6 d'agost del 2019. Des de la directiva em diuen quins jugadors han de jugar de titulars obligatòriament. Em cago en un sobre i li envio per correu confidencial al Bartomeu. 9 d'agost del 2019. Em discuteixo amb el Kluivert i l'amenaço de mort. 18 d'agost del 2019. Em discuteixo amb Roure i Altimira i els amenaço de mort. 29 d'agost del 2019. Em discuteixo amb els empleats de comunicació i els amenaço de mort. 7 de setembre del 2019. Em discuteixo amb el nutricionista i els amenaço de mort. 16 de setembre del 2019. Em discuteixo amb el que talla la gespa i l'amenaço de mort. 29 de setembre del 2019. Em discuteixo amb una persona a l'atzar i l'amenaço de mort. I després comprovo que no era una persona sinó un fanal dels camps d'entrenament. 7 d'octubre del 2019. El Presi em comunica que em destitueixen. No entenc res. La veritat és que començo a estar una mica enrabiat. La Sotana. Més enllà de l'esport, només hi ha futbol. Aviam, hi havia una mica de literatura, però és veritat que es va discutir amb tota aquesta penya. Sí. Amb aquesta penya es va discutir un darrere l'altre. Sí, segons les teves fonts. Segons les fonts... No, del Barça, directament. Com Maica Navarro, que parla amb la policia, doncs jo parlo amb el Barça. Aquí repartiu per tothom, eh? Sí. Em cago en un sobre, és de les meves coses preferides. Tardaria a fer-ho, Per convivència. Vale, acabem el programa ja amb això del joc de les portades. Jo us comento un titular i una Sí, tradició. sé com funciona. Vale, si és fals o... Fa il·lusió, Guari? Sí. Sí? És el que més il·lusió li fa als convidats. Ah, tu has de fer l'Excel. Sí? Sí, digues allò de tonto, que tu sempre ho expliques. Ah, sí, ja ho saps, no? Sí. Vale. Però tu sí Però ets tonta. si vols torna-ho a explicar. No, sí, ja ho saps. Començo per tu, doncs, Marta. Molt bé. Josep Maria Bartomeu i Floreta van a visitar fa 2 estius a la penya barcelonista Miquel Àngel Nadal a Mallorca, que senyors i senyores grans que no han sortit mai de la illa i que mai s'han passat un raspall de dents per la boca l'elogiessin. Mundo Deportivo, en pàgines interiors, va titular Bartomeu Penya. Fals. No, pàgines interiors de Mundo Deportivo, Bartomeu Penya. No, home, és fals. Fals? Hosti, seria preciosa. Correcte! Però molt bona, Andreu, molt bona. Sí. És molt bona. És massa bo. Qui te l'ha dit? Jo sol. Ah, vale. Jo sol. Jo sol, m'agrada. Magí, durant el Mundial de Rugby... M'encanta la convicció que tens anant per la vida. A mi, les teves camises. Durant el Mundial de Rugby del 2003, la selecció anglesa va tombar a França 24-0, amb 24 punts de Johnny Wilkinson, el Beckham del rugby. Mundo Deportivo va titular en pàgines interiors Wilkinson afeita a França. Wilkinson Sword. Jo me la crec, Andreu, sí. Verdader? Sí, verdader. Mundo Deportivo, Mundo Deportivo. Verdader? Correcte! Correcte! Bravo! Aquest noi xutava. No, molt bé, com l'Angoi. Sí, xutava. No, l'Angoi feia futbol americà. Bueno, però xutava també. Bueno, xutava. Xutava.
Joel. Aquest passat setembre es va disputar el Mundial de Bàsquet, que finalment va guanyar la selecció espanyola. Els espanyols van guanyar l'Argentina després que els sud-americans derrotessin França a les semifinals, amb 25 punts d'escola i 9 rebots. D'escola. L'esportiu en pàgines interiors va titular l'Argentina, escola a la final. L'Argentina, escola a la final. És bona, L'esportiu. És fals. Pàgines interiors. És fals. És fals? Sí. Correcte! Ojito avui, que anem pel pleno, Pel pleno, Anem... Jo m'he destrossat la veu per tota la vida. Manel, t'has preparat? No. L'Atlético de Madrid ha fitxat aquest estiu a Joao Félix, procedent del Benfica, per suplir la baixa de Griezmann. El jove portuguès va fer una pretemporada brillant i el diari Sport va titular Felicidad Atlética. M'ho crec. Sí? Correcte, doncs? No, certa. Certa? No! Tonto! Ets la primera convidada que crida tonto, perquè normalment els hi fa vergonya. Marta, la temporada 2001-2002 el Madrid no va començar gairebé de resultat i totes les crítiques eren per la defensa blanca, que la liderava Fernando Hierro. Mundo Deportivo va titular una defensa de hierro oxidado. És guai, aquesta. Home, una defensa de hierro oxidado. Mundo Deportivo. Però és fals, és fals. Falsa? Sí. Aquí la cagues. No! Tonta! És que era massa guai, no pot ser. Era massa guai. Magí, com anem? Joder, Tu que Magí. portes els punts. Com anem? Bé. Com va l'Excel? En Nwangwu Christian Kanu, més conegut com a... Nwankwo Kanu. Va ser un futbolista nigerià amb molt de... Olivera Silvestrat, em deies, no? Sí, senyor. Olivera Silvestre. Va ser un tenia molta futbolista... classe, Kanu. Vale, nois. Va ser un futbolista nigerià amb molt de talent que va guanyar la Copa d'Europa amb l'Ajax i va jugar grans temporades amb l'Inter de Milà i l'Arsenal. En el seu traspàs de l'Ajax a l'Inter de Milà se li va detectar problemes al cor, Sí, senyor, al cor. que el van deixar uns mesos sense jugar. Menys sort va tenir el seu germà, Owerri Kanu, A Werry? que durant un entrenament... Per què dius No el Owerri? coneixia. Em sembla fascinant. Que durant un entrenament amb el Newcastle va caure fulminat i va morir a l'hospital. No riguis. El diari de Sant va titular Kanu Rips. Que no Per Rips. favor, Que no Rips. No, Rips. Rip de Rest in Peace. Rest in peace. Kanu No ho Rips. entenc, no ho havia pillat. Que no Rips. Que no... Ah, però m'has dit el diari de De Sant. Sant Kanu Rips. Sí, m'ho crec. Sí. Verdader? Sí. No! Tonto! Ojo, que si l'encerto ja podem plegar. M'has dit el diari de Sant? Sí, el rotatiu. És un tabloide? És un tabloide? És un M'ho tabloide. crec. Home, és que el de Sant fa moltes merdes d'aquestes, no? O no? Sí? Joel, Artur Jo Melo. pensava que deia Rips de costelles. Sí, no. Artur Melo? Artur Melo, Sí, Artur Melo. un Follo. desconegut quan va arribar un jugador que ens va callar la boca però que no podia acabar un partit perquè tant. tenia els pulmons del tamany dels d'un pardal, no va acabar la temporada en el No seu era màxim. pels pulmons, pobre. Però Jo dic- continua. Per què era? Pel qual. No, perquè tenia problemes de pubalgia. Lo típic, la gastroenteritis dels divendres. Jo també Té un tinc tren problemes de inferior. pobàlgia als dilluns. No, té un tren inferior que és típic de pobàlgia. L'Alanyà es veu que té una pobàlgia. Cada vegada més lluny en el cunyadisme, amic? L'Alanyà no és té un borratxo. fronteres. No, l'Alanyà no es veu té que té una pobàlgia. pobàlgia cada cap de setmana, que per això no va convidat, Va, Artur Melo, un desconegut. Vale, tot això no va acabar la Follo. temporada bé. Aquest any ha començat de manera extraordinària i és titular fix. I tant. En l'11 de Valverde, cosa que ha generat grans expectatives entre els amants del bon futbol. Diari Sport va titular Quan? pues al principi de temporada, Manel, ho he dit. Artur Ciasmo. Artur Ciasmo. El diari de Sant no, Això no t'ho has inventat tu, perquè Esport, no sóc tot. És correcte. No, és... És verdadera. És verdadera en Artur Ciasmo? Sí, és verdadera. No! Tonto! Ojo que podem fer pleno de fallos. De tontos. Pleno de No ho tontos. entenc. No ho entenc. No ho entenc. I acabem, Manel. Tradició. La temporada 2013-2014 el Barça estava entrenat pel Tata Martino, no sé si aquesta frase està ben feta. Durant uns mesos Leo Messi va ser baixa i l'entrenador argentí va confiar l'equip en un jove Neymar. Sí, senyor. Mundo Deportivo va titular el Chico Martino.
Era l'època del Chico Martini, És falsa. No era l'època del Chico Martini, que deu ser de l'any 98 del Chico Martini. Jo era molt jove És amb el falsa. Chico Martini. Sí. Chico Martino. És falsa. Falsa? No! Tonto! Que fort! Normal! Bueno, el Manel ha fet 0 de 0. Farolillo rojo. 0 de 2. 0 de 2, heu quedat empatats. Empat a 1, els Heu altres. quedat... He guanyat jo, no? No, perquè a la primera ronda heu encertat els 3. Fixa't, el Magí ha fet. Marta, moltíssimes gràcies per venir. Tampoc es passa tan malament. No. Però? No. Has passat bé si t'estaves tronxant. Sí, m'estava tronxant. Estaves tronxant. Mira, regalem l'Excel oficial del programa perquè el pengis a l'habitació. Dimecres, demà passat, per la gent que ho escolti demà, serà demà, o sigui, dimecres. Demà és dimarts. Sí, doncs dimecres. perquè això no O està sigui, sortint en directe. estem vivint en el futur. Sí. Sí, senyora. Sí, ara sempre. estem en el futur. O sigui, ara és demà. És una altra Ara és dimarts. Ara és dimarts. Bueno, tècnicament ja ho és de dimarts. No, encara no. Dimecres retransmetrem l'Eslàvia de Praga-Barça, que allò que vam prometre encara no ho hem fet, doncs dimecres... Qui hi haurà a part de tu i jo? El Magí. El Magí. No, el Magí tampoc. No, el Joel. No, tampoc, jo tampoc. Vale, doncs el Jim Bill. Ja li Doncs farem molta sort, una trucada. eh? Moltes gràcies. Ja ho hem fet, És que no puc, perquè me'n vaig clar, a Praga que demà. coincideix, no? Que estàs- És allò que no he acabat d'explicar. Què volies explicar? Allò que no he acabat d'explicar que anava a Praga. Si no vindries. Vas a Praga. Home, si no estigués allà, no, Vindria. estaria aquí. Vés a veure el bar on anava a emborratxar-se l'escriptor aquell tan famós. Kafka. Milan Kundera. No, Milan Kundera. Quim Monzó. Vale, moltes gràcies. Ens veiem dilluns que ve. Moltes gràcies. Dilluns, de 10 a 11 de la nit, La Sotana. Yo creo que hoy se ha dado un espectáculo malo para el fútbol porque se demuestra que por un plato de lentejas unos mercenarios se venden. ¡Punto! Però, tio, estan innocents, això ho diu, no? És veritat, aquest tema, segur, no? Que no sigui una innocentada i posem la falta, no? Un programa d'esports, és a dir, de futbol.